Arran de l'epidèmia de coronavirus i atesa l'activació en fase d'emergència del Pla d'Actuació del Procicat i del Pla Municipal d'Emergència de Cardedeu en fase d'emergència, des de l'Ajuntament s'han hagut de prendre noves mesures durant les darreres hores. Des de diumenge, tots els equipaments municipals han quedat tancats al públic i fins a nou avís. També el mercat municipal ha hagut d'afegir noves restriccions. Doncs les mesures són molt diferents perquè la situació ha canviat. En tant que estem en estat d'alarma, no tenim competències, aquestes estan derivades totes a l'estat espanyol i hem de seguir tot el que l'estat d'alarma, el que s'ha publicat en el butlletí oficial, s'han de fer, que és doncs, que només poden estar obertes a dia d'avui aquelles botigues, aquells comerços d'alimentació. I en aquest sentit, els mercats, el mercat del dilluns concretament, avui s'ha mantingut obert, però només amb aquelles parades d'alimentació que estan totes concentrades al carrer Cervantes. El mercat de pagès del dissabte també es manté i el mercat de la plaça, diguéssim, doncs, a les parades alimentàries. Pel que fa a la resta de comerços, atenent al decret del govern espanyol, queda suspesa tota activitat comercial minorista, a excepció dels comerços d'alimentació i productes de primera necessitat, productes farmacèutics, mèdics, òptiques, productes ortopèdics, higiènics, premsa, combustibles, estancs, equips tecnològics i tintoreries. Pel que fa a la resta d'equipaments municipals, també s'han donat alguns canvis. Tots els equipaments municipals, des de divendres que ja estan tancats, absolutament tots, inclús el centre de dia, que tot i l'equipament és municipal, el servei depèn més de la Generalitat, però nosaltres també el vam decidir tancar i aleshores el que hem estat fent aquest cap de setmana i avui és preparar l'Ajuntament perquè el màxim de persones puguin fer teletreball, prioritzant aquelles persones amb familiars a càrrec i que visquin fora de Cardedeu. I un cop aquestes persones ja poden teletreballar, doncs la segona tongada, diguéssim, és la resta de persones que volen treballar des de casa, tot i que visquin a Cardedeu. Evidentment, personal d'oficina, que tinguin tasques d'oficina. Pel que fa a serveis socials, és un servei essencial, llavors aquest servei sí que està a tope. El que hem fet és treballar per torns, mantenint doncs, el servei obert, prioritzant doncs, les trucades telefòniques i els assessoraments telefònics i només fent aquelles visites que estiguin estrictament necessàries. A l'oficina d'atenció al ciutadà només s'atén amb cita prèvia i queda suspès el servei d'atenció de dijous a la tarda. Les víctimes mortals de l'epidèmia de coronavirus a Catalunya s'eleven a 12. Salut ha informat aquest diumenge que la xifra de contagis detectats ha augmentat en les últimes hores. Fins al moment s'han identificat 188 positius nous, que eleven a 903 el total de casos coneguts de Covid-19 a Catalunya. Del total d'afectats, 52 tenen un pronòstic greu. Els professionals sanitaris són el col·lectiu més exposat al virus, perquè és el que tracta directament amb els pacients. En aquesta tessitura i amb la seguretat que els casos positius s'aniran incrementant, Salut ha instat tots els professionals a ajornar les consultes o cirurgies que no siguin urgents o que representin un risc més gran de contagi. Des del CAP de Cardedeu, la seva directora, Carmen Losada, ha volgut enviar un missatge clar als cardedeuencs. Sobretot, lo important de cara a la població és que no han d'acudir al centre de salut si no és estrictament necessari. Vale? Qualsevol patologia crònica, qualsevol pacient jove amb una patologia crònica també, gent gran, sobretot, no vinguin al centre si no és estrictament imprescindible. Tot el que són les analítiques, proves, electros, tot això s'està posposant a la que la situació es controli. Totes aquelles intervencions sanitàries que sí que s'hagin de fer, les estem fent, però sobretot la importància de no acudir a l'ambulatori ni a fer revisions del nen sa, ni controls de seguiment. Tema de partes, de receptes, s'està intentant fer sempre i quan hi hagin els professionals garantits. Si els professionals ens posem malalts, haurem de tancar el centre. En aquesta línia també ha demanat que no es faci un ús abusiu dels telèfons d'emergències, ja que es generen col·lapses que poden dificultar l'atenció eficaç. Cal mantenir la calma i ser molt estrictes amb les mesures d'higiene. Durant el mes de febrer a Cardedeu es va fer una estada d'Erasmus Plus amb alumnes i professors de països de Polònia, Lituània, Romania, Turquia i Bulgària, tots ells acollits per les famílies de l'Escola Mil·lenari.
L'objectiu de l'intercanvi era fomentar l'ús de les noves tecnologies com a eina de treball i comunicació, així com fomentar l'anglès com a llengua vehicular dels projectes, entre d'altres objectius. They don't want to go back because they are so happy and they have different experiences and they practice their English here and they learn Catalan culture also, and this is something really unbelievable, you know, because my kids believe that the culture of Catalans are quite similar to us, so they are so happy. Ens ha sigut molt divertida i a més doncs conèixer persones d'altres països que no et pots comunicar amb ells amb el teu idioma, sinó que has de comunicar-te amb un altre idioma que tu estàs treballant però que tampoc és el teu, i és molt guai. Ara, durant el mes de març, els alumnes de l'Escola Mil·lenari viatjaven fins a Polònia per gaudir de l'experiència Erasmus+, amb la companyia d'altres països que també havien vingut a Cardedeu. De moment, l'estada queda aplaçada pel Covid-19 i a l'espera de saber si podran fer l'intercanvi abans de que acabi el curs. Des de l'aparició del coronavirus s'ha ressaltat especialment a la gent gran com a col·lectiu més vulnerable. De fet, l'edat mitja de les persones que han mort a Espanya fins a dia d'avui per al Covid-19 és de 80 anys. Per aquest motiu, les residències d'avis han de mantenir de manera encara més estricta les recomanacions que arriben des del Departament de Salut pel que fa a l'aïllament preventiu. Pues les mesures que hem pres a la residència, més que res, és no deixar entrar les visites. No és que tinguem cap cas en la residència de residents afectats ni personal, però més que res per protegir els nostres residents, que són persones més fràgils. Tots els residents estan molt bé, anem comunicant amb les famílies via WhatsApps i vídeos el dia a dia del que fem, i el nostre dia a dia continua igual que sempre. El Departament de Salut també ha facilitat protocols de seguretat en cas de sospita d'infecció i de contacte amb els residents. Ens han enviat tot un protocol per si algú quedés infectat. Primer de tot, hem d'avisar el departament i després, principalment, és aïllar-lo, i els superiors del departament ens diran si hem d'aïllar-los dintre de la residència, que no tinguin contacte amb ningú, ni personal ni altres residents, i si és el cas, si és que fos molt greu, llavors sí que el derivem a l'hospital. Sí, és a dir, nosaltres, tot el personal sap que quan entra a la residència té que desinfectar-se, és a dir, nosaltres hem ficat per tota la residència punts extres de bioalcohol per poder-se desinfectar les mans. Ells saben que tota la roba que ells porten de fora ha de quedar a les seves guixetes i no pot haver-hi ningú tipus de contacte de la seva roba o la roba del treball amb l'exterior. Segons la direcció de la residència Maranata, el més important és que les famílies estiguin tranquil·les i que no es transmeti una excessiva senyal d'alarma als residents mentre duri l'aïllament.